Soc l'Eva Bach, soc pedagoga i escriptora i em dedico bàsicament a l'educació emocional i a la comunicació educativa. La intel·ligència emocional és un concepte relativament nou en el camp de la psicologia que neix d'una constatació neurocientífica, i és que el fet de tenir un quocient intel·lectual alt, una ment privilegiada o una trajectòria acadèmica brillant no garanteix que te'n surtis a la vida. De fet, l'educació havia prioritzat el saber durant molts segles sobre el sentir, coneixement sobre les emocions, i el que fa aquest nou paradigma de la intel·ligència emocional és equiparar la raó amb les emocions i dir que tan important és aprendre a raonar, a pensar adequadament, com aprendre a sentir intel·ligentment. Hi ha dos motius pels quals em dedico a l'educació emocional. Un és professional i l'altre és personal. El professional va ser el detonant. Els primers anys que vaig començar a treballar i que vaig estar a l'escola fent de mestra, em vaig adonar que en el creixement dels nens i nenes hi havia dos tipus de problemes. Uns que són els naturals, propis de l'evolució, i uns altres que eren fruit de la manca de capacitat adulta per donar respostes adequades en aquests problemes psicoevolutius i naturals del creixement. Això era derivat moltes vegades, gairebé totes, de mancances emocionals adultes. Els motius personals van ser dues vivències, sobretot molt doloroses, de la meva infantesa i la meva adolescència, i també en la infantesa 3 anys que vaig estar en un internat. Tot això ho vaig haver de viure sense l'acompanyament emocional necessari. No sola, però sí sense aquest acompanyament emocional. I crec que inconscientment el fet de portar aquest dolor tancat a dins m'ha fet treballar perquè els nens i nenes no hagin de patir aquestes experiències sols o soles. I el que faig és ajudar els seus pares, mares i mestres a que dels seus llavis, del seu gest, puguin sortir paraules de vida que ajudin a comprendre-la i que calmin i consolin o curin les ferides que a vegades porta el viure. Sense salut emocional no hi ha salut ni hi ha aprenentatge. Mario Alonso diu que una persona emocionalment bloquejada és una persona intel·lectualment anul·lada. I també necessitem promoure l'educació emocional perquè els nens i nenes són petits d'alçada però grans de cor. Això vol dir que tenen una mena de wifi emocional que capten igualment el que passa al seu voltant, encara que nosaltres no els en parlem. I si no els acompanyem, ho hauran d'afrontar i ho hauran de fer sols i sense recursos adequats. La clau de la competència emocional dels nens i nenes i dels nois i noies és la competència emocional de les seves famílies i dels seus educadors i educadores. Podem tenir el millor programa d'educació emocional del món i no funcionar perquè les persones adultes que l'han d'aplicar tenen mancances emocionals que fa que el programa falli. Amb la Montse Jiménez vam fer un estudi amb 1.500 joves i una de les coses que els hi vam preguntar és com ens veien a les persones adultes. I gairebé un 30% ens van dir una cosa que ens va impactar molt, i és que ens veien ratllats, estressats i amargats. Això significa que ens hem de preguntar si som un bon referent d'allò que volem transmetre i, sobretot, si som un referent atractiu. Perquè si no som un referent atractiu, miraran cap a un altre costat i aniran a buscar altres influències. El currículum més important de l'educació emocional és el que et porta la vida mateixa. És el conversar, el dialogar, el poder expressar, el poder elaborar, el poder calmar, consolar, comprendre, integrar, transformar totes aquelles vivències emocionalment significatives que el sol fet d'estar vius ens porta. M'agrada representar l'educació emocional amb un cor, amb ulls, boca i orelles, perquè educació emocional, al cap i a la fi, és posar ulls, orelles i boca al cor
per poder mirar, escoltar i expressar el que passa per dins nostre i també el que passa dins de les altres persones. I també alhora és posar cor a la mirada, a l'escolta i a les paraules. Per tant, per treballar l'educació emocional hem de treballar la mirada, hem de treballar l'escolta i hem de treballar l'expressió, la parla, les paraules, l'expressió també corporal en general, tant la que fa referència a nosaltres mateixos com cap a les altres persones. Les persones que ens dediquem a educar hem d'apostar per l'alegria de viure i per l'optimisme. L'optimisme no és veure el got mig ple. L'optimisme és veure la part plena i la part buida, però arremangar-se i comprometre's a fer el que estigui a les pròpies mans per seguir-lo omplint. Si hi ha un moment en què aquest optimisme va de baixa, i això passa a la vida, és absolutament lícit. És important tenir la honestedat de reconèixer-ho i alhora la generositat de no encomanar-ho al nostre voltant i la humilitat de demanar ajut si no ens en podem sortir d'això. El que és evident és que hem de confiar en les persones, en els seus somnis, en les seves possibilitats i hem de sembrar esperança, sabent que no tot és possible. Ja ho sabem que no ho aconseguirem tot, però hem d'actuar com si tot fos possible. Les paraules que utilitzem, igual que els gestos, poden obrir camins o alçar murs, poden ressonar o dissonar, poden penetrar o rebotar. És important que fem una aposta per paraules, expressions, per una manera de comunicar-nos que doni ales, que caroni, que empoderi. Per exemple, frases que hem de dir i que és important que les diguem i que segur que la majoria les diem, com ara ets una crac, vals molt, confio en tu, crec en tu. Són importants dir-les, però se n'han de dir altres amb un toc més de bellesa, més personalitzades, que arribin una mica més endins. Si t'equivoques, vals igual i t'estimo igual. O a vegades et poso límits i normes i condicions per fer les coses perquè ets un tresor i els tresors s'han de cuidar i s'han de protegir. O moltes coses que et dic, te les dic perquè voldria o desitjo que tinguis una vida bonica perquè tu ets bonica o ets bonic. La intuïció és un element clau per a l'autoconeixement i l'autoregulació emocional perquè està més connectada amb el cos i les emocions que amb la ment. És aquell coneixement que encara no ha passat pel raonament i això li dona una puresa que si ens esperem gaire ja comença a intervenir tota la maquinària mental, tots els judicis, prejudicis, expectatives, pors, creences errònies. Per tant, moltes vegades és molt important escoltar aquesta primera intuïció perquè ens ajuda. Hi ha una sèrie de coses que acostumo a dir i una és que tinguem vida pròpia perquè la vida pròpia ens salva. Ens salva a nosaltres, per exemple, quan se'n van de casa i els salva a ells i elles de les nostres neures, de les nostres manies, de les nostres pors. Els fills i filles són una parcel·la molt important de les nostres vides, però no poden ser l'única parcel·la ni l'única important, perquè si fos així, o bé els hi posem una sobreexigència sobre que els aclapara, que els pesa molt, o bé incorrem en la sobreprotecció i aleshores els fem o bé fràgils o bé narcisistes, egòlatres, fins i tot tiranes o tirans. Moltes vegades estem tan preocupats per com seran els nostres fills i filles quan siguin grans que ens oblidem de gaudir de com són ara. Els eduquem pensant en una vida futura quan resulta que la vida ja està sent ara. Per tant, gaudim-la, compartim-la i sobretot que educar sigui crear moments d'estimació i moments màgics i bonics de pura i plena vida.